Hola amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Avui el que he pensat que fem és això, unes malles. En aquesta ocasió són de bebè, però vosaltres les podreu convertir en adult. Ja us explicaré com. Vinga, som-hi, comencem! Subjectarem el patró amb les agulles i ho marcarem. Després ho tallarem. Trobareu a la descripció el patró per descarregar. Recordeu que d'aquí s'han de tallar dues peces i que la roba ha d'estar encarada perquè quedi simètric. Si us fixeu bé, en aquesta part d'aquí hi havia 3 centímetres, que és on hi va la goma. I jo ara, a la part de baix, hi deixaré 2 centímetres extres. En aquest cas és perquè hi faré una vora, però si hagués posat un puny, ho hagués tallat a l'arrans. Cosirem aquests dos costats a l'overlock. Feu el mateix a l'altre costat. Ara que ja tenim aquestes dues parts cosides, el que farem és col·locar-ho així. Subjectar les dues costures i cosirem aquesta part central. Ja podem cosir l'entrecuix. Ara ja es veu la forma del pantaló. El que ens falta és passar l'overlock a la part de la cintura i als baixos. Ara ja el podeu girar. Ara ens anirà més bé d'aquest costat per passar els repunts. Ara el que ens faltarà és fer la vora dels pantalons. Recordeu que hem deixat 2 centímetres, doncs així hi passarem un repunt. I a la cintura el que hi posarem és una goma. Doblegarem i passarem un repunt just on està l'overlock, que són els 2 centímetres. Veieu? Us ha de quedar així. Ja sabeu que hi haurà gent que no tindrà overlock, per tant, ho podeu fer en zig-zag. La goma que jo posaré és de 42 centímetres de llarg i 2,5 d'amplada. Cosiu els extrems de la goma per fer un cercle. Remateu bé, us ha de quedar ben reforçat. Així després no se us desfarà. El que ara farem és marcar la meitat de la goma amb una agulla i farem que coincideixin les dues meitats amb les dues costures de la cintura. Poseu la part que hem afegit a la costura del darrere.
passarem un repunt just al canto i anirem repartint les dues meitats estirant bé la goma. Fixeu-vos bé com ho faig. Veieu? Us ha de quedar així. Ara el que farem serà doblegar i passar un repunt per la part interior just on estava el repunt d'abans. L'única dificultat que té és vigilar que no s'entregiri la goma. Ara us ensenyaré la manera per poder fer aquests pantalons de qualsevol mida. Necessitareu un pantaló que us vagi bé. La roba de sota amb la que vull fer el pantaló l'he doblegat 4 vegades i a sobre col·loco doblegat el pantaló que vull copiar. Mida de la goma de la cintura dependrà de la mida de cada persona. Mesureu-vos-ho a sobre vostre. Per fer el patró haurem de deixar de centímetres extras, d'aquí 2, d'aquí 1, d'aquí 1 i d'aquí 3. L'única cosa que haureu de tenir en compte és que la part del davant és 3 centímetres més baixa que la del darrere. Ho haureu de retallar. I si heu seguit els consells, ja teniu els vostres pantalons. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. No us oblideu de seguir-nos per Instagram, on tenim més contingut sobre costura.